Hola de nou! Anem a veure com resoldre de forma general una equació de primer grau. Per a resoldre una equació de primer grau, en general farem sempre el mateix procés. Primer, operarem. En aquest cas, si tenim un parèntesis, hem de llevar el parèntesis. Si tenim monomis semblants, els sumarem o els restarem, etc. Segon pas, deixar a una banda o a un membre de la igualtat tots els termes que depenen de x i a l'altre els termes que no depenen de x, és a dir, els nombres o els termes numèrics. Per exemple, deixar una expressió d'esta manera, 2x igual a 4. I per acabar, el que farem és aïllar la x. Anem amb l'exemple. A esta banda de la pissarra faré una resolució mitjançant el que hem anomenat transposició de termes. Allò de el que està sumant passa restant, etc. I d'esta banda el que faré és aplicar lo de l'analogia de la balança, és a dir, als dos membres de l'equació li aplicaré la mateixa operació. Per tant, depenent de com vos han explicat a classe o quin mètode vos agrada més, doncs vosaltres ja trieu el que més vos agrada. A mi, personalment, m'agrada més este, perquè és més difícil equivocar-se. Més endavant ja podeu començar a aplicar la transposició de termes, que és més ràpida. Però, a priori, per a començar, més senzill i més difícil d'errar amb aquesta opció. Anem allà. Primer de tot, hem quedat que anem a operar. Per tant, este parèntesis l'he de llevar aplicant la propietat distributiva del producte. 3, el que faré és multiplicar 3 per este terme i per este terme. Per tant, 3 per 2x és 6x, 3 per menys 1 és menys 3, igual a 8x menys 1. I a partir d'ara ja, si aplique la transposició de termes, recordem, segon pas, deixar a un membre de la igualtat tot el que depèn de la x. I a l'altre membre els termes numèrics. Per tant, per exemple, a este membre de la igualtat deixaré les coses que depenen de x. Per tant, el 8x el passaré, com que està sumant, el passaré restant. Per tant, me quedarà 6x menys 8x menys 3 és igual a menys 1. Següent pas, com que vull deixar tots els termes numèrics a esta banda de l'equació, a este membre de la igualtat, passaré el menys 3 que està restant a l'altre membre de la igualtat sumant. Per tant, evidentment, podria haver operat això, però per tal de que s'entenga, vaig a poc a poc. Ara ja puc simplificar un poc aquesta expressió, perquè 6x menys 8x és menys 2x i menys 1 menys 3, perdó, el menys 3 passa sumant, com que estava restant, passa sumant. Menys 2x és igual, per tant, a menys 1 més 3, que serà més 2. Molt bé. Últim pas, perquè fixeu-vos, ja tinc una expressió del tipus. Tot el que depèn de la x està a esta banda, el que no depèn de la x està a esta, i me queda una expressió d'aquest tipus. A per x és igual a b. A i b són nombres, com 2x igual a 4. Per tant, ara ja puc aïllar la x. I el que faré per aïllar la x, com que això és un producte de menys 2 per x, x serà igual a més 2 dividit entre menys 2. La divisió d'un nombre positiu entre un nombre negatiu, aplicant la regla de signes, és un nombre negatiu, més per menys és menys, per tant, i 2 entre 2 és 1. Molt bé. I ara, sempre, comproveu. Comprovem que està bé. Com? Substituint la solució en l'equació. I anem a veure si és correcta. 3 per 2 per, i ara he de substituir la x per menys 1. Molt bé. Comprovem. 2 per menys 1 és menys 2, menys 1 menys 3,
menys 3 per 3, val? Tot això és menys 3. Menys 3 per 3 és menys 9. Per tant, me dona esta banda de la igualtat, tot això, val? Me dona menys 9. I això d'ací, ràpidament es veu que també dona menys 9. Per tant, esta solució està comprovada. No m'he equivocat. Molt bé. Anem amb l'altre mètode, val? Que és, a partir d'aquesta expressió, val? Vaig a fer l'estratègia és la mateixa, vaig a tractar de deixar només els termes que depenen de x en una banda de l'equació i el que no depèn de x a l'altra banda, a l'altre membre de l'equació, val? Per tant, així tinc un 8x, val? Que me'l vull llevar de damunt. El que faré és restar-li 8x als dos membres de la igualtat. Per tant, 6x menys 3 menys 8x és igual a 8x menys 1 menys 8x. Val. Evidentment, així, quan he escrit això, ja no me feia falta escriure menys 8x i 8x i menys 8x, perquè sé que se simplificaran, o sigui. Val? I me queda exactament igual, val? Si vos fixeu, aquesta expressió és idèntica a aquella. Val. I ara, següent pas és, com que el menys 3 vull que només, o sigui, vull deixar només els termes que depenen de x en esta banda de l'equació, el que faré és sumar-li 3 als dos membres de la igualtat. Val? Per tant, 6x menys 3 menys 8x més 3, val? I ara, així tinc menys 1 més 3. Molt bé. Així el menys 3 i el més 3 s'anulen i me quedarà 6x menys 8x, que són menys 2x, igual a menys 1 més 3, que és més 2. Molt bé. Ja estic en este punt i ara el que me queda és aïllar. Vale. Per aïllar el que faré és, com que tinc un menys 2 que multiplica a x, si jo dividisc els dos membres de la igualtat per menys 2, el que faré és aconseguir que el coeficient de la x sigui igual a 1. És a dir, vaig a dividir entre menys 2 i veureu ràpidament a què me referisc. Menys 2x entre menys 2, val? Fixeu-vos que això és exactament això. Val? Puc escriure-ho d'esta manera. Però bueno, en qualsevol cas, tinc un 2 que està multiplicant i un menys 2, o sigui, un menys 2 que multiplica i un menys 2 que dividís. Es poden simplificar, ¿vale? O d'esta manera, ¿vale? Si queda d'esta manera més clar, és un producte de dues fraccions, menys 2 partit menys 2, que multiplica x partit 1. M'és igual, ¿vale? Com que quede, com vos parega més senzill, ¿vale? Però al final és una divisió de monomis, menys 2x entre menys 2. Això dona, val? X. És a dir, el resultat és x igual a més 2 entre menys 2 és igual a menys 1. Per tant, hem aplegat a la mateixa solució, val? Que estava així. Vale. Espero que hagi quedat clar. En el proper tutorial us ensenyaré què passa quan tinc un denominador, per així, val? En realitat acabarem fent la mateixa cosa, però bueno, s'ha de veure com a mínim una volta, tindreu clar, val? Per a no equivocar-nos el dia de l'examen. Vinga, fins ara.